Un cop s'ha obert l'exposició al públic, des del departament també ens prenem cura de l'exposició, fent un control de que tot funcioni com hem pensat que ha de funcionar. Per exemple, que els audiovisuals estiguin funcionant, que les carteles estiguin ben posades i que el visitant pugui tenir l'experiència que nosaltres desitjàvem. Treballem molt de prop amb el personal de sales, llavors són ells els que ens informen de qualsevol problema que pugui haver a l'exposició. Un cop s'està apropant el moment de la clausura, de que finalitza aquesta exposició, nosaltres comencem a planificar el que seria el desmuntatge. En el desmuntatge, un altre cop, intervenen diferents grups, gent del museu que treballa, com per exemple el Departament de Restauració, però també molta gent que treballa fora, com per exemple la mateixa empresa que ha fet el transport, els correus que han de tornar per al desmuntatge i també el nostre equip. Llavors s'ha de planificar amb un calendari perquè tot passi en uns determinats dies. El desmuntatge és molt més curt que el muntatge i no hi ha tants d'imprevistos. És una cosa molt més ràpida, però també hem de ser molt, molt curosos perquè és l'últim moment i l'última oportunitat de que l'obra no pateixi cap desperfecte i que torni al prestador en perfectes condicions. Un cop es treuen les obres de dins del museu, de les sales, buidem les sales, es tornen a reestructurar i a deixar buides i es preparen per la propera exposició. Una vez acabada la exposición y concluido el desmontaje, nuestro trabajo continúa en oficinas y en los almacenes del museo. Por un lado, tenemos que inventariar todo el material expositivo, como vitrinas, peanas, material audiovisual, marcos, y así podemos utilizarlo en otras exposiciones o también otros departamentos del museo que les hiciera falta. Por otro lado, cuando termina la exposición, tenemos que dejar constancia documental de lo que fue la exposición y solemos hacer un traspaso oficial al archivo, donde se incluye toda la documentación que se generó con los prestadores, las listas definitivas de obras, planos, por si así alguien en el futuro lo tiene que consultar, como estudiantes, investigadores, comisarios o cualquier persona que pueda tener interés en el contenido de la exposición. Como fin de la exposición y como es el ciclo, normalmente también tenemos el detalle de agradecer a todos los prestadores, ya sean particulares o instituciones, mandando una carta de agradecimiento, porque sin ellos ninguna de las exposiciones sería posible.